Mas Carandell està d'aniversari i és que enguany compleix 30 anys al servei de la ciutadania en matèria de formació, orientació i ocupació. Per aquest motiu, l'Institut Municipal ha rebut la visita del conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, el qual ha presidit l'acte institucional de celebració de l'entitat. Una jornada que s'ha iniciat amb la signatura del conseller al llibre d'honor de Mas Carandell abans de donar pas als parlaments. El conseller ha destacat que, malgrat que s'han millorat les taxes d'atur, encara estem davant de molts reptes. Hem superat una temporada amb les que teníem unes taxes d'atur que feien esgarrifar, però encara continuem lluny del que es consideraria un atur tècnic. Estem generant ocupació, però l'ocupació no té tota la qualitat que ens agradaria. Una trajectòria de 30 anys que han convertit el Mas Carandell en el projecte de referència al territori. En aquest institut Mas Carandell s'han dut a terme més de 59.000 matrícules formatives, amb més de 4.000 accions formatives. S'han dut a terme 71.000 orientacions professionals, ja siguin en individual o en grup, més de 6.000 insercions laborals en els darrers 20 anys en programes i en borses, i més de 1.200 empreses actualment conformen una xarxa de col·laboradors i de clients, ja sigui a l'institut o a la fundació. En aquest sentit, l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, ha destacat la capacitat de Mas Carandell de traçar camins i oportunitats entre el món formatiu i laboral.